Com que cada any teniu la santa paciència de venir a escoltar-me a mi que us explico història, i la història, esclar, vulgues que no sempre has d'explicar la mateixa, perquè si l'expliques diferent d'un any per l'altre inspires desconfiança. De nova, ara tornar a repetir allò que expliquem cada any em sembla excessiu. Per tant, m'agradaria aquest any enfocar-ho d'una manera una mica diferent dintre dels límits que ens dona la història. Perquè per Catalunya va ser molt important, però exactament no sé què va passar. No m'entens, no? Més val que sapiguem què va passar. Jo us diria que si esperem que els nostres dirigents planifiquin això, potser sí que ens quedem asseguts i plegats de braços. Em fa l'efecte que no ho planificaran. I si ho planifiquen, ja ho faran, però mentrestant a mi no em cal esperar-me. Mentrestant he de començar a fer la meva petita acció. Perquè si jo faig la meva petita acció i tu fas la teva petita acció i són molts els que fan moltes petites accions, al final veureu com els nostres dirigents que tenen vocació de dirigir, això espero, perquè si no que pleguin, es posaran al capdavant de les petites accions per intentar dirigir-les. Però si veuen que ningú no fa cap petita acció, pot ser que ells no les iniciïn. Avui aquí, gràcies al mossèn, però que volem ser, no l'any que ve, no, d'aquí 4 dies una mica més avall, que ja fa masses dies que ens esperem. Allà tenim una bona masia ben tancada, que no se'ls hi faci malbé, i nosaltres aquí, gràcies, ja t'ho he dit, Andreu. Va. Primera cosa. Segona, a veure si és veritat, jo faré el que pugui, però em sembla que d'aquí 300 anys no hi seré. Però intentarem, els que vinguin, de fer cas del que ens ha dit el Joan, d'aconseguir tot el que puguem sense ni una arma. Escolteu.